explicaré una història. L'altre dia un amic meu, un apassionat de la fotografia, pels Pirineus, muntanyes amunt, boscos enllà, anava passejant i codi volta. Cosa anormal al Pirineu, es troba un toro, un brau, dit d'aquí. Diu, hòstia, quina estampa, coma negra, pica d'estats, el brau allà, prats verds, un rierol, diu aquí haig de fer una foto. Treu la seva càmera, amb un tele, 50-200, el posa, 200 al màxim. Diu, això s'ha de veure. I que el toro es comença a moure. Una mosca, d'aquestes al Pirineu, grans, negres, ulls verds. Li posa just allà al començament de la cua. I el toro, pam! Cop de cua, mosca fora. La mosca com es deixava d'emparanyado, se li fot sobre l'esquena. Posa allà, amb el toro, i pam! Cop de cua, mosca fora. Vaig mirant per la càmera i diu, el toro... La mosca toca collons, allà, just, pam! Sobre el nas. I hòstia, i el toro és que de volta agafa la llengua i fa... Mosca fora. Què es diu això? El que no puguis acabar amb la cua, o acabes amb la llengua.